el que s'intenta és que les persones que actuen com a ambaixadores i com a ambaixadors, pues, òbviament, compartisquen les seues experiències, és a dir, puguen traslladar d'una manera directa allà on estan, pues, òbviament, diguem, les experiències que fem així a la Universitat Jaume I pel que fa a docència, pel que fa a investigació, que puguen traslladar bueno, quins aspectes puguen desenvolupar els estudiants o els futurs estudiants de la nostra universitat i fins i tot també professors que vulguin vindre així a integrar-se en altres equips. I bueno, pues això, col·laborant en activitats de promoció, tant a nivell nacional com a internacional.